Des de fa molt de temps, moltes persones a nivell individual, col·lectius, entitats, veiem que Figueres té moltes mancances i una d'aquestes mancances important és un espai on les entitats i les persones puguem dir el que en pensem, puguem compartir inquietuds, puguem compartir lluites i bàsicament on puguem expressar-nos lliurement i treballar projectes comuns i tirar-los endavant de forma real. Llavors, arran de detectar aquestes necessitats i aquestes mancances, vam començar a trobar-nos i això, i bàsicament de forma molt natural i senzilla vam convocar una primera assemblea per començar a pensar com podríem fer un casal o aquest procés exacte. Llavors ens vam trobar amb diferents persones, de col·lectius, a nivell individual. Vam reconèixer que realment tots creiem que realment hi ha aquestes necessitats de Figueres i tothom va expressar molt la necessitat realment de tenir aquest punt de trobada i fer-ho junts, sobretot. Aprofitar aquestes energies i tirar-ho endavant, obrir-ho inclús a més gent i fer una següent trobada on ja se sentessin una mica el motor que seria, no?, d'aquest casal, debatent-ho les vegades que facin falta i escoltant-nos. Bueno, tenim una data ja, que és el dissabte 7 de juny, a les 11. A les 11 del matí, sí. Del matí, a l'Associació de Veïns dels Sandrassos. Una mica això, no?, amb les ganes de la darrera assemblea de fer una cosa molt oberta i, bueno, molt oberta, molt per tothom, no?, on tothom se senti cridat, això, el dia 7 de juny esperem que hi pugui venir molta gent i que això, puguem posar aquestes bases, com dèiem ara, de què és el que volem que sigui, no?, i aquest és un punt molt important de que tot plegat amb tot això hi ha una espurna d'il·lusió, una espurna de necessitat, una espurna de lluita i de reivindicació darrere d'aquest projecte, però al cap i a la fi aquestes espurnes s'han de convertir en una cosa tangible i el dissabte, aquest 7 de juny, el que volem fer és això, no? Que tothom que senti aquesta inquietud vingui a dir-hi la seva per posar les bases que alhora també seran canviables sempre que les necessitats ho diguin, no? Les necessitats de la ciutat i dels diferents moviments i entitats de Figueres.